Per mi, Iglesias és proximitat, és alegria i és energia femenina. Doncs Iglesias ha de ser com fins ara, tan propers, tan servicials, perquè si creixeu gaire més, ja no sereu Iglesias, sereu catedrals. Il·lusió. Per mi, Iglesias és professionalitat, dedicació, creativitat i sempre és un plaer treballar amb ells. Per mi, Iglesias és un referent. Però aquest referent l'he d'explicar, perquè són referents en creativitat, en inspiració, en feina ben feta, professionalitat i, a més, a casa nostra. Per tant, és un referent que ens continua inspirant. Per a nosaltres, la teologia de Catalunya, els associats, és professionalitat. I facilitat. Iglesias associats, grans professionals, super dedicats. Som on tot comença i naturalment tot el que comença acaba. I Iglesias comença i acaba les coses ben fetes. La veterania, unitat, Acompanyades a l'innovació. Sense Iglesias és professionalitat. Iglesias és eficàcia, servei i innovació. Innovadors, professionals i sobretot molt propers. Jo només vull remarcar que els últims 22 anys que he estat treballant amb Iglesias han sigut una relació fantàstica. Creativitat, és emoció, i realment és proximitat. Defineix molt una part de Girona, Iglesias. Clàssic. Un clàssic modern, Iglesias és confiança. I proximitat. Quan vaig crear l'empresa, que seria la digital, allà a l'any finals dels 90, va ser dels primers clients. No sé si el segon, el primer o el tercer client que em va posar feina. I és un client que m'aporta, a part de que m'aporta molt de records, i és un client que estic molt content i espero que tot i molt i que la nova experiència amb l'Anaïs continuï.